tipus com els fruiters i així, el que deies de les fruiteres. No, són típiques, són autèntiques. Clar, sí. Esto de aquí. Ho fem l'última hora. Diu que tens carbasses. Però si n'hi ha una sarment entre mig... Que hi ha carbasses. Ai, sí. No. La teva galleda, tu? Sí, aquesta és aquella galleda. I el color? Que n'hi ha unes que són... Sí, el negre o el blanc. Queda molt Mirant, Entre tots... Hem d'agafar una canya i passar a expulsar. Sí. Trailles amb l'estima. Sí. Si no veig un pessiga. Cuidado, Això, Una vegada cadascun. Ara tindrem carregar. Va.